Benvinguts un dia més a la conversa televisió del Berguedà, com sempre parlant d'aquelles qüestions de casa que ens afecten, que afecten el nostre dia a dia, ens trobem a la comarca de l'interior que ens trobem. El proper 14 de novembre se celebrarà el Dia Internacional de la Diabetis, una malaltia que afecta a moltes persones, bona part de les quals encara no ho saben o no ho sabem, aquest és l'argument que utilitza la Marató de TV3 d'enguany que estarà dedicada a la diabetis i que de ben segur serà un bon cop de mà de cara a la investigació. Pel que fa al dia 14, la majoria de ciutats de casa nostra doncs, organitzaran actes commemorant aquest Dia Internacional de la Diabetis. Avui en volem parlar. Volem parlar dels actes del dia 14, però també d'aquesta malaltia, entre cometes, moltes persones amb la qual han de conviure, han d'aprendre a conviure i al costat de la diabetis doncs, continuar la seva vida el màxim de bé que puguin. Avui en parlem amb la doctora Isabel Martínez, ella és cap d'endocrinologia de l'Hospital Sant Bernabé de Berga, l'Hospital Comarcal de Berga. Benvinguda, Isabel. Moltes gràcies. Com es presenta aquesta nova edició del Dia Internacional? Bé, com sempre, o podem millor, perquè eh, fins fa uns tres anys sempre fèiem un acte que molts recordaran, que és al Pabelló de Suècia, una conferència amb una mica de música o algun tipus de, de cosa més lúdica i una mica de pica-pica, i fa tres anys, eh, per insistir sobretot en la importància de lo que és l'exercici i el caminar, vam, anar, vam començar a fer aquesta caminada, que també farem aquest any, mm -hmm. i aquest any fem les dues coses. Molt bé hem de dir doncs, que parlarem dels actes previstos a Berga, però recordem, com deia abans, que molts pobles i ciutats de casa nostra es fan actes també doncs, commemorant aquest Dia Internacional de la Diabetis. Quin és el lema d'enguany? El lema d'enguany va començar l'any passat, perquè ara darrerament han fet eh, lemes que duren dos o tres anys, o quatre o cinc, i ara s'estan centrant en un lema que engloba eh, l'alimentació saludable, que com el cartell de l'any passat ja teníem l'alimentació saludable, i protegeix el teu futur. O bé, també ho diuen d'una altra manera, actua avui per, per prevenir per demà, per evitar els mals de demà. Així que bàsicament és una... continuar amb la prevenció i ara fent una mica més d'incidència també amb l'alimentació saludable. Uh -huh. I quines són les activitats previstes de cara al dia 14? Doncs fem a, eh, a les 17.45 al pavelló de Suència eh, vindran dos molt bons endocrins, una doctora que, que està al clínic, la doctora Carme Quirós, que parlarà de del que avui s'entén com a projecte de pàncreas artificial, i el doctor Carles Safon, del Vall d'Hebron, que parlarà més del que és pròpiament el missatge de, del Dia Mundial, de protegeix el teu futur. I després el grup de folk de la Berguedà, mm -hmm. també ens amenitzarà una mica i tindrem una mica de pica-pica saludable també. Molt bé, es tracta de, de fer activitats, diguem, informatives, però a la vegada també, doncs, això, una mica... sigui sí, una, doncs, una mica festiu, exacte, perquè... Exacte, una mica festiu, també. Eh? Si no, és tot, eh, la diabetes ja és per ser ja és una mica... és una greuge que viu la persona, no? almenys viure-la amb una mica d'alegria. Molt bé. És el diumenge a les 12, allà a les fonts, al ball tornarem a fer la caminada, si pot ser tothom vestit de blau o amb alguna cosa blava, perquè és el color de la diabetis, ja es veu que hi ha aquesta redona que, que és el dia mundial de la diabetis. Sí, hem de dir que tenim el, el programa aquí, eh? aquesta rodona, amb els actes. Sí, i aquí us esperem a tots, diabètics i no diabètics, <laughs> perquè es tracta de, de fer molt soroll, perquè la pròpia persona amb diabetes es mentalitzi i perquè els que no ho són i els governs i les entitats eh, prenguin consciència de la importància que té aquesta malaltia. Mm -hmm. Hem de dir doncs, que els, act els actes també són organitzats per l'Associació de Diabètics del Berguedà, eh? Sí. Eh, que igual que la resta d'associacions que hi ha al territori són claus en el suport a les persones diabètiques, juntament amb els professionals de la medicina, oi Isabel? Cada sí. vegada tenen la, més la so pes. Sí, no? sí, l'associació de pacients és importantíssima. I, per exemple, a Europa, quan jo vaig als congressos, això sempre hi ha taules d'associació de qualsevol, no només de diabetis, de la malaltia d'Addison, del no sé què, de la tiroide, i es, es mouen molt aquí. Doncs per sort uh -huh. tenim la, la presidenta de l'associació de la Montse i els que estan associats, que de veritat estan fent molt bona feina però que jo aprofito per recomanar a tothom que sigui diabètic, i si no ets diabètic també te pots associar per ajudar, que s'hi fiquin perquè eh, els polítics, eh, amb tota la bona intenció del món, eh, a vegades no es veu tot. I som nosaltres que hem de dir, ep, això és important. I això si hi ha un grup de persones que, que dignifica la malaltia i que es preocupa, doncs eh, és molt important per aconseguir els recursos necessaris que cada vegada aniran baixant, probablement. Uh -huh. uh, recursos i també suport a les persones, aquest suport anímic. Eh? Sí. Ha canviat molt aquest suport per sort al diabètic? Doncs sí, no tant com nosaltres els professionals voldríem i segurament no tant com el propi diabètic voldria, però indiscutiblement, uh, quan jo vaig començar, quan vaig acabar el MIR o quan feia el MIR, començava de l'educació diabetològica, i, i el suport i les, coses, les novetats que hi ha avui estan molt millor que abans, que, per exemple, eh, de l'ICS que revisa els peus cada any o cada un cop mínim o dos als pacients diabètics, això que sembla una tonteria és, és fundamental, perquè això està demostrat, a més, científicament, amb estudis, que si una persona diabètica, tu li mires els peus, l'explores i li fas la correcció de que han d'estar nets, amb la sabata que no li ha pret, etc., totes les recomanacions, eh, pot baixar el nombre d'amputacions fins a un 40%. I les amputacions són... La, la causa de la diabetis és la major causa d'amputacions no traumàtiques de, de, de cames, de peus o membres inferiors que és una cosa sí, molt... tan sols només, precisament, amb aquest fet de, sí. de controlar els peus de sí, sí. la persona. És que la diabetes és una malaltia molt sèria, mm. molt sèria. El que passa és que, clar, la persona que comença no es pot agobiar de dir, ostres, que estic mort ja i estic tallat per tot arreu. No, no. no perquè estem nosaltres, està l'associació i està la pròpia persona per lluitar amb això i assumir-ho amb, amb aquesta actitud que ara està de moda, que es diu la resiliència, és a dir, davant d'un cop, perquè és un cop, normalment, per la persona quan es fa diabètica, eh, sobreposar-se, com el Superman, no? com el lector i, i com sí, sí. d'altres, sobreposar-se i, i viure la vida tan feliç o més, però cuidant-se d'això. Perquè si això no es cuida, eh, probablement, si no està protegit, molt protegit genèticament, que n'hi ha? Pues, clar, ha molt de desenvolupar totes aquestes complicacions, que, uh -huh. que és el greu que té la diabetis. Es tracta de conviure el màxim de bé amb la diabetis. Sí, sí, no? sí. sí. Mm. Uh D'acceptar-la -huh. i, i fer el que s'ha de fer. Però realment és un, és un tràngol, perquè costa molt fer la dieta, costa molt entendre-la. Realment, eh, els equips no, no dones l'abast, perquè poder cada persona, jo crec que els diabètics s'haurien poder de visitar amb infermeria, cada, cada mes, quita, eh, poder, perquè necessiten molt, molt, estan molt assessorats, moltes preguntes, ensenyar-los a cuinar, perquè tot això eh, no és massa viable per, per la quantitat de, de malalts que hi ha en general i dels recursos que tenim. Uh -huh. Perquè la, la mateixa IDF, la, eh, la Federació Internacional de Diabetes, amb uns estudis que va fer, va dir que el 95% dels resultats d'un malalt diabètic depenen d'ell. Si ara ja no ho dic tant, però abans els deia quan vaig venir aquí, vosaltres el que m'heu de matxacar, m'heu de matxacar a mi i demanar-me, perquè l'interès és vostre. però jo puc tenir molt interès, però jo, vaig a treballar i jo me'n vaig a casa meva. I, i, i miro fer-ho al 100%, bé, al 100% amb excel·lència. Però clar, la persona ha de posar la seva part, si no que quedes absolutament coix. Ja. Sí, sí, la persona ha de conviure 24 hores. que la persona moltes vegades necessita una ajuda tipus psicològic, mm. tipus coach, tipus de suport, que això si mm. ho fan molt les infermeres, ho podem fer nosaltres, però que hi ha un volum que les visites tenen una distància. Aquesta persona, mentrestant, ha de, ha de lluitar i s'ha d'ocupar de la seva malaltia. Mm -hmm. amb, amb alegria, a més, eh? Perquè... amb amb il·lusió. <laughs> sí, sí, no, <laughs> diu, bé, escolta, afrontem-ho, no? Doncs, pa, ens parem aquí, diem a major, després del cop el que deia, eh, després del cop doncs bé, faig pagues de de la meva situació i a partir d'aquí doncs intentar que la meva la meva vida sigui el millor possible, no? Convivint. Sí, sí, no, sí. Doncs sí. Amb, amb amb la diabetis, però intentant doncs fer una vida el màxim normal possible, oi. Eh? Sí, sí, sí. Jo havia llegit alguna vegada que era això que la la persona, quan se sap diabètica, com que és una malaltia crònica i, a més, amb uns quants perills, era com una pèrdua de la pròpia valua com a ésser. O sigui, que afectava molt a la pròpia autovaloració de la persona com a persona humana, com ja no valgo res, ja no sóc res, ja estic desociada... Sí, és com un d'alta a baixa. Aquest sentiment de pèrdua molt important. Molt bé. Tot i les campanyes, ara ho apuntàvem, perquè cada vegada hi ha més campanyes, es fa més difusió, se'n parla més, es tracta més la malaltia de tu a tu, és a dir, això sobretot, eh? per, per sí. minimitzar sí, sí. una mica aquest d'alta baix anímic, però som conscients eh, de les conseqüències? Diguem, les, les persones que, per sort, no tenim diabetis, o no sabem que tenim diabetis, perquè també hi ha molta gent que no ho sap, no? però no sé si som prou conscients. Uh, jo crec que més conscients que abans sí, crec que sí. Crec que ja veus a la consulta gent molt més informada o que de seguida s'informa no, amb internet o coneixen gent, estan més informats. Mm, perquè també depèn del nivell cultural, del nivell social, del rebuig de la pròpia persona, però jo crec que sí que ha millorat bastant, perquè això no tenim un medidor Clar. per veure què, però jo diria que sí, uh -huh. que sí. I per això la prevenció continua sent el millor, no? El, el millor, el principal. Lo principal. Jo sempre ho dic i, i les persones de, del món de la salut que em coneixen, que a vegades pues, fem xerrades amb els metges de capçalera o, o de l'hospital, jo sempre al principi o al mig al final dic que el primer, el més important, l'educació diabetològica. O sigui, que la persona sàpiga, la persona l'hem de formar i la, la, la paraula educació podria ser inadequada perquè s'hauria de dir formació. Mm -hmm formació, que sàpiguen tot el que han de saber, tot, i aquest trencar o suavitzar aquest fet d'aquest dolor eh, no és fàcil. No és fàcil, no és fàcil, perquè també no hi ha el temps, la persona també està més tancada en aquest sentit, necess -se necessitaria una mica més de labor, però a vegades amb infermeria també s'obren més i la velocitat és freqüent, al final hi ha aquest encontre, no? Aquesta... Sí, diguem, sí. El, el no és tan gran, eh? Sí. El, el, el sotrac és, és suavitza. És bàsic, sí. és bàsic. Ja havíem uh -huh. comentat algun any que, que, per exemple, es va demostrar ja fa uns quants anys que si només perdem 5 quilos baixa la, la prevalència de diabetes un 58%. O si, sigui, si peses 100 i poses 95, estadísticament, que no vol dir un individu aïllat, uh -huh. baixa el 58%. Igualment, caminant, mitja hora cada dia, aproximadament el mateix. Clar, que això són coses que es, que es poden fer. I tant. que que mm. tenim una vida molt sedentària i no, és, eh, no està el nostre dia a dia el caminar mm. molt o fer molta gimnàstica, estem tots molt ocupats. Però és qüestió d'anar-ho doncs, això qüestió de, de, de... assumint sí. i de, sí. Ai, sí, i sí, de prendre consciència. Uh, doctora Isabel Martínez, parlem del nombre de persones diabètiques a Catalunya disminueix, disminueix creix, està creix, creix, estabilitzat? Creix creix, creix, sí. creix, creix a tot el món. Creix a tot el món, i ara portava aquí els números per sí. no dir Per exemple, ara amb el món se consideren que hi ha 387 milions de diabètics a tot el món, i que pel 2035 pensen que hi haurà 205 milions més, més. a tot el món. I això va augmentant cada dia per l'estil de vida l'alimentació i bàsicament és això. Després hi ha eh, temes de raça, hi ha races, per exemple, hi ha magrevis, Qüestions genètiques. Qüestions genètiques, no? sí. Magrebis hi ha molta, molta prevalència de diabetis, no? amb els que tenim aquí, per exemple, uh -huh. molta hi ha gent que no té tanta, però bueno, globalment el món va així. I després, a més, eh, al voltant del 77%, de diabètics estan més acumulats a, eh, sense, amb pocs serveis els països més, menys desenvolupats. Mm. Qual és un problema important. important. Mm uh -huh. uh, concretament, doncs, uh, què és el que, quins són aquells factors o una mica doncs, aquells, aquelles alarmes no? que la gent diu Home, jo com ho puc saber? Uh, ja sé que és fàcil, no? anant diguem, al cap i, o mai fent doncs, alguna, algun procés, no? Però, una mica, doncs, aquells factors jo que he de cuidar, és quines són les línies bàsiques que he de cuidar, vostè n'apuntava dues, l'alimentació i, i evitar el sedentarisme, però, una mica, quins serien els, els principals eixos per cuidar perquè no tinguem diabetis o per estar, diguem, al cas de qualsevol símptoma? Bueno, aquests dos són els principals. I se pot mm. ser mantenir el pes i l'exercici, Ara, perquè la diabetis tipus 2, quan comença, moltes vegades és molt silent. I aleshores, una persona pot tenir la glucosa 140 en dijú, que ja és diagnòstica de diabetis, i no troba res perquè no comença a fer els símptomes típics, que tothom coneix bastant, de molta set, orinar molt, perdre pes, per exemple, això, aquests símptomes són els típics de la diabetis, costa molt la diabetis de l'adult o tipus 2 que tinguin aquests símptomes. O sigui que quan tenen aquests símptomes, poder ja fa dos o tres anys que van tenir per, per tant, a partir d'una edat de 30, eh o, o inclús joves d'adolescents que tenen obesitat, és molt convenient mirar fer un anàlisi anual, per exemple. Ara, el que sí que és molt important amb els nens, amb els nens quan sí que tenen el tipus 1, que és el del tipus que que són dependents de, de la insulina des del començament, uh -huh. si un nen per pes, eh, orina molt, veu molt, mirar-li. Uh -huh. Això és molt important. Sí, molt si important. Dubte, però potser és una falsa alarma, però si no, quan abans ho agafes millor perquè no entri en coma, en cetocidosi, tot això que és, que és greu. Uh -huh. Uh -huh. Perquè vostè parlava del tipus 2, eh, uh, per qui doncs, no ho sàpiga, quins tipus de diabetis i quins agroujants tenen cada tipus, és a dir, quins nivells? Si vas, bueno, els globals, bàsicament, els, són l'1 i el 2. Mm uh -hmm. -huh. L'1, també abans, li dèiem diabetes tipus 2, eh, juvenil o insulino dependent, depenent de la insulina. I aquest es va canviar el nom perquè normalment la juvenil o infantil són tots tipus 1 generalment, però ara hi ha adolescents que no són tipus 1, que són tipus 2 perquè tenen obesitat. I a vegades una persona que té 50 anys pot fer un tipus 1 depenent de la insulina des del començament. Per tant, se li va posar aquest nom, però és l'equivalent de dir eh, infanto infantojuvenil. El tipus 2 és de l'adult, habitualment de l'adult, a partir de 40, més o menys, i, però també es pot donar ara actualment amb gent més jove, i aquest es desenvolupa a poc a poc, sense gaire símptomes, i sol haver-hi molta obesitat en aquests casos. Ara, eh, quin és més greu? La tipus 1 seria, per una banda, més greu de l'inici, perquè, clar, el diagnòstic, si no, poden morir per cetoacidosi, que això, des de que des que hi ha la insulina, que no han passat 100 anys, aquests canalles morien. I això, i després que tenen molts anys de vida per desenvolupar les complicacions. I això que li dona aquesta mica més de gravetat. Perquè el tipus 2 no, no s'ha de menysprear, perquè el tipus 2 igualment pot fer totes les complicacions. De fet, els que més infarts, hi ha molta més gent, a més, que fan més infarcts, que fan més infarts cerebrals o de cor, o problemes d'amputació, no sé són molts les tipus 2, també. Uh -huh. Així que les dues, diabetis, són greus, encara que una comenci bruscament i l'altra comenci a poc a poc. Uh -huh. Vostè abans apuntava al tema de, de mirar els peus, uh -huh. eh? a través doncs, això dels serveis d'atenció primària, de fer aquest seguiment, sobretot preventiu. Uh... Quins són, diguem, les parts del cos que afecten més o que són més susceptibles de que una diabetis pugui afectar? Doncs eh, es diu que hi ha la micro i la macroangiopatia. la micro són vista, eh, la, la retina, eh, la neuropatia perifèrica i el renyó. Mm. Perquè ja hi, hi ha molts diabetis que estan amb dir que arriben a diàlisi que això no hauria d'arribar ni un com els mitjans que tenim ara, no hauria d'arribar ni un, però clar, si la persona no fa cabal estem lligats, estem mans i peus mm -hmm. I, i després hi ha la macroangiopatia, o sigui els vasos grans que és més infart cerebral i de cor, I després el peu mm -hmm. és una barreja perquè la circulació dels peus perifèrica és molt llarga i a més s'afecta a la microcirculació del, dels nervis i això fa que a vegades la les sensibilitats com la lepra Uh -huh. que et perden sensibilitat, es donen cops o la sabata els apreta i no ho troben. I no troben. I es fan lesions i com que estan en mala circulació no es curen. I això es pot evitar. Es pot evitar. No, I són conseqüències, diguem, greus, totes. Molt, molt greus. greus. Molt, molt greus. Jo sempre dic que la diabetis a vegades di que és com un com un lleonet o un tigretó que et donen un, un bebè i dius, mira uh -huh. que maco. Però si tu no l'educas i si no li dones el que necessita, Se't menja. Sí, pot fer molt mal. Mm. Pot fer molt mal. I això s'ha de cuidar. Doncs eh, per això, abans ho hem apuntat, i tornem a dir, ho direm les vegades que calgui, la prevenció és essencial. I dins d'aquesta prevenció, i donar a conèixer, podríem dir, tot el, el fet diabètic, enguany, la marató de TV3 doncs, mm -hmm. eh, anirà destinada precisament a la diabetis. Això no significa una bona empenta a la investigació? Doctora? I tant. L'altra vegada que va haver-hi també una marató, mm -hmm. Uh, molts companys que jo coneixo que es dediquen a la investigació doncs, eh, uh, van estar molt contents i s'ha treballat molt perquè hi ha grups que investiguen molt sobre les cèl·lules mare, ara s'està que és la xerrada aquesta que haurà del pàncreas artificial, del projecte de pàncreas artificial, doncs també requereix molts calés o, o la part genètica mm -hmm. i això és moltes hores de dedicació que aquestes persones que investiguen han de treballar molt hores buscant i analitzant i preparant i provant i això necessita pues, doncs, un recolzament i és uh -huh. molt interessant que puguem tenir, sí, sí. La Marató que recolzarà eh, aquestes iniciatives d'investigació de... De, sobre la, via, de la diabetis i les activitats que recolzarà la Marató. Em sembla que també se'n faran algunes per aquí, com a tot arreu. Eh? També, també. Uh -huh. Tenim, això sí que és l'Associació la, de Diabètics amb el, amb l'Alter Esport i Amics del Castell de Berga i Rural Salut, que és la iniciativa de l'Associació de, la, de, de Diabetis, doncs han muntat. Això estarà al programa de... Bé, que ensenya. El dia 29 de novembre, visita guiada al Castell de Berga. El dijous 3 de desembre, Masterclass de Zumba. I el 13 de desembre, eh, marxa nòrdica des de la Vall d'An a Via i Tornar. Uh -huh. Això estarà al programa de del Dia Mundial de la Diabetis. i totes aquestes tres activitats eh, s'haurà de fer una donació de 5 euros que anirà tota a la marató. A la marató. Hem de recordar doncs que la, la majoria de poblacions de casa nostra també doncs eh bé faran activitats, actes per la marató, eh com és ja un clàssic, eh cada sí. any passa sí, sí, doncs sí, sí, que sí. eh escoles, entitats tothom pràcticament s'aboca Eh, aquests objectius tan lloables. És fantàstic. Sí. De la marató com aquest d'aquest any a favor de la de la diabetis. La vostè apuntava a alguna d'aquestes investigacions importants mm. i un dels congressos que vostè assistirà properament. Les investigacions així de gaire general en què se centren en en aquesta millora del dia a dia, en poder, diguem, eh, salvar sí. més vides en aquest aspecte? Podièm dir de tot, eh? Podièm sí? dir de tot, perquè igual igual s'investiga. O si sigui, tenim investigadors que investiguen tractaments per la retinopatia diabètica perquè les persones que estan lesionades no acabin amb, amb ceguesa total. Uh -huh. eh, S'investiga perquè el renyó pugui salvar, bé, bueno, eh, no cal dir que hi ha molts trasplantats diabètics, trasplantats de renyó, però també hi ha una línia d'investigació, hi ha una línia d'investigació per les cèl·lules mare, que això no s'ha deixat i que hi ha centres eh, repartits pel món que tenen grups de diabètics tipus 1 que els hi fan eh, aquest trasplantament de cèl·lules mare perquè el problema és que no acaben de poder viure de la, amb el rec sanguini perquè clar, el renyó és com una tuberia que empalmes amb l'artèria vena. Però el pàncreas, eh, i el pàncreas, el trasplantament de pàncreas ja és complicat també perquè té moltes arterietats petites i les cèl·lules no tenen cap artèria. és, el problema és com les, com les alimentes, és com plantar un hort, perquè la falta de sèquies que portin l'aigua com uh -huh. això està per resoldre, per acabar-ho de resoldre. Van avançant, evidentment. I de genètica també hi ha gent que està tot el temps eh, amb intenció de que tota aquesta... Hi ha famílies que, són, que tenen una gran influència genètica, a veure si poden tocar o trobar el gen o la part del gen que això pot, es podria modificar perquè aquelles persones anul·lar la diabetis. No, no, Eines, a a, sí, a tot arreu, a tots els nivells de del cos, sí. Don, investigacions esperem això que continuïn i que arribin a bon port, com és que sí. com és l'objectiu. Jo sempre oi? dic tant de bo que no tingués feina perquè la diabetis és cura. <laughs> Clar, no? Ja sí, sí. faríem una altra cosa. I tant, i tant. Que a més, eh, no hi haurà calés, perquè hi ha tanta gent i cada vegada tanta gent, que la persona que té una una de, de 130 perquè el diagnòstic està en 126 entre 100 i 126 ja has de fer una mica de cura eh, es troba bé com li dius que té una diabetes ja diu, és que ja, ja això ja significa I, però clar, és que és molt interessant des del començament anar sí, sí. perfectes perquè el cos té memòria biològica i si des del començament vas molt bé, resulta que tot va més bé, sempre més mm -hmm. pues, però quan més coneixements hi hagi a través de la difusió d'aquestes xerrades o d'aquests programes, doncs, eh, uh -huh. clar, millor per tothom. Molt bé. Doncs d'això es tracta, eh, de que la gent vingui eh, als actes, de que la gent participi a les activitats i com no, si li sembla, recordem una mica els actes de cara al dia 14. Abans hem parlat dels que hi haurà per la Marató, però tindrem temps de parlar-ne, n'hi haurà arreu, eh, a les comarques de la Catalunya central, però aquests actes de berga del Dia Mundial de la Diabetes són el dia 14 i el 15. Recordem les hores? A les 17.45 seria la uh -huh. inauguració i a les 6 les xerrades que durarien uns 40 minuts amb temps per fer preguntes uh -huh. i després ja és eh, una mica de pica pica acompanyats per la música i per poder dialogar entre tots Això que Casal d'Europa del a, el pavelló de Suècia el pavelló de Suècia no? sí. i després el diumenge doncs a caminar vestits de blau i avui he vingut de blau eh? <laughs> de, de blau de perquè bé. és el color de la diabetis i si, el, si els que tingueu internet i tinguin ganes d'entrar-hi al dia mundial de la Diabetis hi ha ja, ja la Federació Internacional de Diabetis hi ha quantitat de fotos i de, de totes les activitats moltíssima informació que està bé mirar-ho com a tot arreu eh, fan com nosaltres eh, que doncs des d'aquí nosaltres posem el nostre granet de sorra també. després l'Ajuntament doncs, també cada any no sé si molta gent ho va mirar o no però cada any l'Ajuntament eh, s'il·lumina de blau per, per aquest, aquest, eh, aquest lema sí. també d'il·luminem els edificis de blau salvem un la vida d'un nen diabètic, hi ha, hi ha moltes coses allà que es poden trobar per ajudar el eh, món aquest de la diabetis. Doncs esperem que vagin molt bé aquests actes, eh, commemorant el dia 14, el Dia Internacional de la Diabetis, actes que recordin, hem parlat del Saberga, de però també se'n faran altres pobles i ciutats, Si a casa seva se'n fa algun, participi, col·labori. Eh? que de ben segur doncs, seran benvinguts, eh? serà benvinguda aquesta col·laboració. Doctora Isabel Martínez, un plaer haver-la tingut gràcies. de Moltes nou gràcies. aquí a la conversa. Moltes gràcies a tu, a Televerga, perquè sempre ens acolliu amb aquest carinyo i, i perquè això és fer un bé per, per la població, el nostre tros, i, i fem tot, tot aquest paquet mundial perquè uh -huh. hi col·laborem tots amb el món. Eh? Molt bé, doncs molt bé. Eh? I pot venir tothom, no cal ser diabètic per venir. <laughs> I tant que sí. Moltes gràcies. A tu, eh? va. Vale. A reveure. Vinga, merci. I a vostès els esperem la setmana que ve aquí a Televisió del Berguedà, a la conversa, com sempre, parlant d'aquelles qüestions de casa, de casa nostra, del nostre dia a dia. Els esperem. Gràcies. Adéu-siau.